qui cerqueu. Sóc jo. No veieu que tinc set? Qui cerqueu? Us he dit que sóc jo. No veieu que ja no hi veig? Ara no veieu que és a mi a qui cerqueu? Gireu-vos cap als ulls traspassats. Mireu com tot s'ha complert. Qui cerqueu? Sóc qui deixaré de ser. Quan em trobeu.